La pàgina web oficial del Club Esportiu Europa va ser víctima el passat 3 de febrer de 2008 del més greu i important atac pirata de la seva història. El servidor i la plataforma web on l'Europa té allotjades les seves dades va fer-se servir amb finalitats delictives per encobrir un atac a la pàgina web principal de l'empresa americana General Motors. D'aquesta manera contundent, alarmant i a la vegada durament realista, s'obria la pàgina web oficial de l'Europa el 7 de febrer de 2008, 4 dies després de rebre un fulminant atac informàtic. Un atac d'origen turc que va deixar completament inutilitzat el portal europeista i les seves respectives còpies de seguretat. No feia ni 7 anys que el portal del Club Esportiu Europa s'havia estrenat un llunyà 11 de novembre del 2001. A partir de l'atac, un important gruix de la feina publicada fins a aquell fatídic dia s'ha acabat perdent per sempre més sense deixar-ne cap rastre digital. L'atac va ser tan important que fins i tot va implicar les autoritats federals dels Estats Units, un fet sorprenent i tan noticiable que va ser motiu d'una peça informativa al Telenotícies de TV3, que en aquells anys presentava Núria Soler. Els pirates informàtics sofistiquen cada vegada més els seus atacs via internet. El Club Esportiu Europa, l'històric equip de futbol barceloní, ha estat el protagonista insòlit d'un d'aquests atacs. Un pirata ha fet servir la seva web per assaltar ni més ni menys que la pàgina principal de l'empresa nord-americana General Motors. L'FBI ho investiga. Com us podeu imaginar, que truquin a les oficines de l'Europa identificant-se com l'FBI espanta. No obstant, l'Europa va ser ràpidament identificat com a víctima col·lateral de l'atac i no pas com l'origen de l'atac. Sentirem a continuació a Carlos Pablos en declaracions a TV3 sobre com es va viure la notícia dins les oficines del club. Si l'Europa no està involucrat en res, en cap, o sigui, l'FBI no vindrà aquí i no sé, farà qualsevol acció, no, és impensable. El que passa que, clar, en principi tothom es va espantar una mica, no? Què passa, què han fet servir, i bueno, el que han fet servir és un camí. El camí al qual es refereix Pablos és un mètode informàtic pel qual l'atacant emmascara la seva adreça d'origen fent veure que l'atac real prové d'un altre destinatari, en aquest cas l'Europa. Per Roman Valls, entrevistat pel Telenotícies com a investigador de seguretat en xarxes telemàtiques, aquell va ser un atac no gaire complicat de dur a terme a nivell tècnic. Es donen moltíssims casos al dia en el món d'atacs d'aquest estil i realment el conjunt d'eines que pots fer servir per fer aquesta mena d'atacs no és complex. O sigui, qualsevol que s'hi posi una mica ho pot arribar a aconseguir. El cas de l'Europa i l'FBI encara va tenir més volada i fins i tot el president Guillaume Debode va anar en directe a Televisió de Catalunya per participar d'una petita entrevista sobre el tema als matins de TV3. Durant les setmanes posteriors a l'atac, el portal web va viure una nova construcció, amb un sistema de classificació de notícies més modern per l'època, però deixant pel camí tot un seguit de notícies i entrevistes que mai més es podran recuperar.